No sé què estic jugant, en realitat, Death Crush. Molt bé, molt bé. Teoria d'un joc de terror i que psicològicament em fa por anar en el lavabo, sol. Per tant, entenc que tot el que pugui passar ara serà molt estrany, eh? Per tant, entenc que serà un joc curtet. Perquè tinc por anar al lavabo i anar al lavabo al final són 2 minuts, en teoria. Val? Fotem, tirem la cadena, sembla que sigui això un start. Molt bé, vinga, va. Ping de joc. Val, de moment a caminar, córrer... Inventor, inventori, molt bé. L click, el left click del ratolí, perfecte. Esc, esquit, molt bé. I falta el crouch. El crouch sempre me recorda la collonera, bàsicament, per també ajupir-se. Va, loading, perfecte. Molt bé. Entro dins d'una casa, d'un apartament. Hi ha gent. Fantàstic. No estic sol, de moment anem bé. Ah, quin nostre més trenca... Oh, quina cara més bonica. Ronnie, are you okay? Està pixant? I'm fine. It's just... I need to go to the bathroom. I need to go to the bedroom. Aw, baby, do you want me to go with you? No, it's okay. Vinga, valent. I must face this alone. Com a ja són gràfics estil PlayStation 1, en aquest cas. Meravellós! La sensibilitat del ratolí és un pèl justeta. Èxit, sí, bé, bé. La idea és anar al lavabo. Tancar la porta. Ah, shit. No cal tancar la porta a vegades, oi? Toilet. Just... I shall close the door. I'm a big boy. Però si tens por, col·lega. Ah, sí, clar. Oh... Fuck you! Espera't. Ah, merda! Espera't, espera't. Did it. Let's flash and get out of here. Molt bé. That's it. Val, i el... On està? Per tirar la cadena, on està la cadena? Paper... No hi ha... Sí, ja me'n quedo amb això. Toilet seat killer executed. Per tant, el tio tenia por de... Deu estar aquí, no, el botó? És això? No. Què, no hi ha botó de... Ah. Pues sí, mira que bé. Mira que bé. Oh shit! What the hell? It won't open! Ronnie? Is something wrong? Help me! I'm trapped! Oh... It's going to be okay. It's just stuck. It's probably swollen from the humidity. Of course. What was I thinking? I'll see if I can find a way to pry it open. Don't worry. Let's find Doc Strawberry. He always knows what to do. Ah, val. Pills. Com ara, per exemple. Oh, shit. Yes, please. Give me that. I want to die. Molt bé. Aquí no hi ha res que pugui utilitzar. Molt bé. Toilet cleaner. Yes, of course. I això què és? Aquí no puc agafar res. Nope.
Oh, merda. Oh, merda. Ah, fuck. Oh, shit. I aquest punt vermell. Ah, puta merda. A ver. Nice. Oh! Holy fuck. Oh shit. There's only one. Mira, canviaré això també. Val, no sé exactament si som pela. Val, és igual. No, no vull marxar, evidentment. Com surto d'aquí, fills meus? Ah, d'acord. Ah, val, d'acord. Marxa sol. Fuck! Tio, merda, tio. La puta es va parir, collons. S'he començat molt. Hi-hi. Ha-ha. Però... Val, entenc que... Si intento... Sí, que el problema està en utilitzar... Les dues... There has to be a way to get it off. Val, toca obrir aquest... Perquè això realment ho he investigat, per tant... It's got a raise the gas. Molt bé, ja ho he entès. Espera't. És alguna cosa que em sigui útil? Hòstia puta, quina hòstia m'he endut. Val, no. Per què? It's just an old bucket. Val, entenc que he de... Aquí per això... Oh shit. Ah, però no pots... No pots fotre la... Sí. D'acord. Strong acid. Ah, shit. Sí. I per què necessito això exactament? Aquí, pa. Molt bé, tanca aquesta llum. Va, m'esperava un sensor d'aquí. Va, d'acord. De moment anem bé, anem bé. Anem bé. I si em peso? Ah, no canvia. Desgraciats. Lock it in. I per què necessitava allò, exactament? No hi ha res que ho pugui fer servir, no? En teoria. Get in, yes. I'm gonna get in. Oh, una càmera! Per què volen una càmera? The answer is in your reflection. Oh, give up. Give up. Get out, yes. I want to get out. Veieu alguna cosa, vosaltres? Està en el meu reflexe. Menys si la samarreta tingués números o alguna cosa així. Ah. 0-2-1-3. Molt bé. Bueno, collons, està currat, eh? 0-2-1-3 era. No me'n recordo jo. Per què? Vull apagar la...
Ma, tot bé. Oh. Grandpa? Holy shit. Per què? Per què està el... teu avi aquí dins? Oh, merda. Grandpa is going in there to have a whiz, you little scum. Oh, nice. You stay put right here. Understand? Espera'm aquí. És mala idea, així d'entrada, mala idea. Molt mala idea, sempre. Almenys està content, l'avi. Verge santa. Ah, aquí hi ha l'assassí, aquell famós. Oh, meravellós. Sóc el nen petit. Oh. Hey, kid, why don't you have a seat? Oh, merda. Cabrón. Què és això? Un teletubi? Oh, fucking shit. Quina lluna més bonica. Exactament perquè vull anar cap aquí, aquest os misteriós que em pot pelar també. Oh, Doc Strau... Oh, mira, oh. Oh, Doc. Sempre tens raó. Gràcies, Déu. Get out. Sí, vull les meves pastilles, per fi. Les meves pastis. Oh, oh, shit. Oh, shit. Oh. Però quantes n'he d'agafar? Ah, sí, molt millor. Oh! Puta merda. Oh, collons, tio. No hi és mort, desgraciat. No, you're dead. They killed you. Dying was step one, and now you're number two. Amb el Teddy allà al fons. Ronnie, did you say something? Nope, no pateixis. What's going on in there? No me vas a ajudar a sortir, tia. This is getting scary. Buah, d'acord, què faig aquí? Qui sóc? Ah, sóc la tia. Que també em casarà a mi. O a mi, o a ella. Sí. Now it's no time to watch a tape. D'acord, al final és una espècie de Freddy Krueger. I love to get out, but I can't go without Ronnie. Aquest tio és una molèstia, ja. Totalment. Oh, i tant, sí. Dóna'm l'astral. Perquè això no és normal. Medkit, oh, i tant. Oh, i si dóna'm vi també. Mira, és el 31 d'octubre. Alguna cosa deu voler dir. Si no, el puc obrir. El T-Mac, perdoneu, però... Ah, espera't, vaig al revés. At least it's a... Weapon, oh, what? Where is Ronnie? Oh, shit! Ronnie, no! Stay out of the bathroom! He can't get you if you're not in the bathroom! I què fas tu aquí, doncs? Si només t'ataca, si vas al lavabo. D'acord. Oh. Pues jo volia tancar la porta, ara. Per tant, he d'anar per aquí, suposo. Ok. Molt bé, molt bé.
Doctor Lavabos que treuen sangueta. Ei. Bona idea, tia. Espera, aniré jupida. Asquete. És l'assassí del lavabo, clarament. Per què m'he de mantenir tots aquests racons? I la textura patateja una mica, però és normal. Mal, guai. He de fer alguna combinació, imagino. Ah, shit. Va, i aquest què? Blau. Ara aquest, aviam. Epa. Val, començaré per aquest, vinga, va. És groc, verd, blau, vermell. No he trobat massa sentit, eh? Potser hi ha alguna cosa que no estic veient. Però, de moment... I tu què? Ah, hòstia puta, tio. 5304. De què em serveix això si no hi ha cap número aquí? Textura, que em digui alguna cosa. El terra és tot metàl·lic. La tassa del vàter no canvia res. Els números 5304. Ai, 5304. Vinga, va, ara endura. Ho pots fer millor, col·lega. 5... 3... 0... 4... Molt bé, si he tirat la cadena... Però, per fi... I aquí és on... Espera't... Aquí és on... Ja comença el joc japonès de tentacles. No ho crec, eh? Okay. Nice. Ah, shit. Té una astral aquí, hi ha tres tios allà. Hello? It's about time you showed up. Let's do this thing. Què, què vol que fem? No puc córrer més que ells. Jo t'ho volia fotre per darrere amb l'astral. Segurament això el desenvolupador ja ho ha previst. I no deixa fer-ho. Fuck off. We're on hand. Shit, boys. Hide. Un lavabo. Que oportú, se'm va cagar. We're gonna make this sicko think twice about defiling the health and safety of our community. What's the plan, Ray? Fireworks, the good stuff. We're gonna scare the hell out of him. Ah, només ho van espantar. Don't you think we should wait until he finishes in the toilet? It's the right thing to do. Huh? Fuck that. It's go time. Clar, si el tio es mou a través del lavabo, pues... Toma, fuc! Ok. Ah, estic al lavabo.
Oh, shit. Do not fear me. Tis truly Sarumofest. Okay. Your destination is Testalon Teen. Have a minute. Let's start here. No sé qué estoy viendo. Ah, mira. Portal. Loading. Oh. Where have I ended up now? Ah. En un lavabo maravilloso, ple de punxes. Ronnie! Oh, hasta aquí dalt, el Ronnie. Posa't el paraigües. Help! He's gonna flush me! Who invited you, asshole? Hang on! Ronnie! I'm coming! Your boyfriend is about to get the swirly of a lifetime. Això és molt estrany, eh? Perdona, però... Weirdo. Sembla la major i estrany. Don't get him! I'll wipe you out! Vinga, noia! Val, he de tancar la màquina i atonyinar el paio aquell. Va baixant, sí. Vinga, corre cap aquí. Game control. Will, Oh, mira, ha desaparegut. Ah, què fa? Puja o baixa? Fes-te fotre! Va, més o menys l'estratègia deu ser aquesta. El tio li ha donat la volta i jo ara he de fotre... Això, el tio ve per aquí. Save. Molt bé, va, doncs ja ho he fet. He arreglat el tio, mira que bé. I tinc 5 papers de lavabo. Per què? No, m'és igual, això. Com un puto merda! Oh, shit. Fa teleports, cabron! I la seva vida on la veig? Encara tinc la decoració aquella. Vale, aviam, com ho puc fer això? Quins crits que fa la noia. Com collons el puc pelar si he de marxar del lloc? Va, entenc que el lavabo és la seva vida per això, eh? Val, no és com m'esperava. Intentaré anar per aquí, aviam si em segueix o el que sigui. No em segueix, almenys es queda aquí. Home. Home, molt bé. Estava partint la cara, noi. Val, li falta una només. Ve per aquí, molt bé, vinga! Porta aquí la teva calva! Desgraciat! Ah, si no, ja està! Tira la cadena! Hòstia, però el joc mola, per això. No, ho ha tirat la cadena, perfecte. Is it over? Never! Ronnie! Where are you? I'm still up here! I can't find a way to get down! Salta, no pateixis. What the hell? Oh, merda. What the hell? Oh! Meravellós. Oh, merda. No me rescatarà un osset de peluix. Oh, que romàntic! What now? An earthquake? Sortiu d'aquí, va.
Ah, merda. Tú eres un pirata, eso es verdad, vamos. No! Oh no! Ronnie! We have to... Realment no pot sortir d'aquí, per tant... We made it! You... I love you, Ronaldo! Ronaldo! Huh? Collons, col·lega. Stay back. He had no power outside of the bathroom. T'equivoques. You can't escape me. I'm gonna make a dookie on your bones. Ah, pues mira. What the fuck? Doncs aquí s'acaba. Us havia promès un joc curt i l'he tingut, però hòstia puta. Val, es va fer en un mes, en una... una agrupació que feia jocs de PS1, estil jocs de PS1. I ens veiem al següent, ja sabeu, compartiu, fiqueu m'agrada, ben maco, deixeu comentaris i fins una altra. Adéu.